Clar, jo tinc un record que no és, també per això aquest guiny amb el títol, no? No és el meu record del camp i dels estius i tal, no és un record d'un camp pintoresc, sinó al revés, un record d'un camp, no sé si molt maltractat, però sí molt toquetejat, no? O sigui, doncs, era un poble envoltat de camps fruiters, no? Amb un cultiu doncs, molt intensiu, un paisatge que a part va canviar, es va com tecnificar a mesura que jo m'anava fent gran, no? Els corrals fets d'adob, el mateix paisatge, els elements del paisatge, un treball amb els elements del camp molt utilitari, no? Tot havia de tenir un sentit, un ús, i si alguna cosa molestava, tot i que fos un arbre centenari, doncs s'havia de fer fora, no? Jo he volgut registrar d'alguna manera, no sé, un paisatge o una situació material d'aquell lloc, no? Una de les qüestions importants de l'exposició és com el David ha plantejat els diversos elements, no des de la seva, des de la qüestió formal, sinó des de la idea de territori. I això té a veure no només amb com reverberen aquests objectes en un context determinat, sinó en la voluntat de generar una situació que és, com ell diu, efímera o temporal. Jo diria que hi ha una fricció a l'exposició entre el fet de composar i descomposar, que no és nostàlgic i que no hi ha una aproximació al record d'una manera nostàlgica, no? Sinó que és una mica més ambigu i és un moviment de terres, podem entendre'l com un moviment de terres que es cristal·litza d'una determinada manera en aquesta exposició i que després segueix el seu curs. Les peces aterren a l'exposició, però una vegada que l'exposició acabi, continuaran el seu procés. Això serveix per les peces que s'han fet de manera específica per Pastoral, però també per una sèrie d'elements que apareixen en l'exposició i que no han estat produïts expressament per aquesta situació concreta de l'exposició, no? Provenien d'altres projectes anteriors o fins i tot de col·leccions d'altres museus. Em feia molta il·lusió que estigués dins de l'exposició com un guiny cap a una manera de fer que és molt catalana i que, de la que jo em sento també partícip, no? Perquè ja com, és com una línia amb moltes persones, no? que han treballat d'aquesta manera i de la que em sento doncs, això. Que el que jo faig simplement és reelaborar o donar voltes a aquelles coses que algú ja va iniciar temps enrere, no? I per això doncs, aquest collage que hi ha davant de Cristòfol, fet amb llavors o amb elements així com també del camp, no? Doncs, per mi era un bon contrapunt. I un altre cop amb aquesta idea de temps, o sigui, com una peça que potser té 80 anys, de sobte, a l'estar elaborada amb aquests materials, està en el present. Aleshores, per mi, va haver-hi un moment que l'exposició s'estava convertint en una exposició una mica freda, perquè al cap i a la fi els elements també vull que siguin una mica doncs, abstractes, no? O que siguin molt senzills, però sí que hi havia un moment que estava perdent l'exposició, no? Que veia que s'estava tornant doncs, això massa distant. I vaig voler introduir algun element com d'aquest record, un element que fos molt pròxim. I per mi el que vaig voler fer va ser introduir aquests dos espais de la casa familiar, no? Per una banda el rebost, que era aquest espai que estava, aquesta habitació just al costat de la cuina, que s'anava com omplint i buidant constantment, no? D'una forma com cíclica. I en canvi hi havia un altre espai que no és que fos cíclic dels anys, sinó que era el de la història, no? De la memòria, de la família, que eren les golfes, que d'alguna manera es conservaven doncs, des de, jo me'n recordo, una espasa o una arma de la Guerra Civil, com amb aquesta com necessitat com de conservar, d'haver de conservar un patrimoni familiar, al mateix temps que sabies de que tot allò s'estava desfent, de la mateixa manera o potser més ràpid que els elements que estaven en el rebost, no? I m'agradava molt aquest treball amb el temps dins de la casa. Aquell material que es va... Aquell present que passa, no? Aquell present que desapareix, com aquesta mateixa idea de desembocadura, no? De desaigua, i aquell passat que s'intenta conservar. El que vull reproduir és, per una banda, elements orgànics o del paisatge
o elements caducs, no? Com podrien ser les pomes o la mateixa idea de cendra o el llorer, elements com del camp que haurien d'anar desapareixent, però que estan congelats, o com el riu mateix, no? que està congelat literalment, barrejat amb elements que en principi haurien de ser com més perennes, no? Doncs, jo no sé per què ho identifico amb elements d'un passat bastant antic, com ceràmica, per exemple, del segle XVII-XVIII, o els elements que s'han portat del Museu de Lleida, no? Que és un d'usar gòtic i un miliari. Elements que en principi haurien de ser com més forts, no? més permanents, però que també estan en un procés, es presenten a la sala com en un procés de degradació una mica fort. No? Crec que també la proposta expositiva proposa dues aproximacions. Hi ha un conjunt de peces que demanen una certa proximitat, inclouen molt detall, estan agrupades, generen connexions, i després hi ha unes altres peces que funcionen d'una relació molt més contundent amb l'espai. Crec que és important també per situar dos espais que el David, o dues maneres d'aproximar-se a la realitat que el David proposa en aquesta exposició i que ell localitza molt bé a partir dels seus records i a partir de la seva relació amb un territori concret. Jo presento quatre elements que per mi són bàsics del paisatge. Per una banda, doncs, a les pomes, no? Unes pomes que tenen a veure amb aquest cicle de l'any, no? Per una altra banda, un xiprer, un arbre, que per mi és fonamental d'aquell passatge, és com si fos una espècie també doncs, de miliari natural, no? O de dolmen, quasi aquell element com vertical que puntejava el paisatge. Després estaria un barranc, que és el barranco, que per mi és el barranco La Clamor, no? Aquesta idea del paisatge que de sobte que es comença com a obrir i té aquest punt de fuga, no? De desaparèixer, com a mi m'agrada també aquesta idea com del barranc, que és aquell lloc que marcava una mica el límit del lloc, no? O sigui, el barranc, al cap i a la fi, és on gent se'n les rentadores velles, no? Quan alguna cosa no la vols, l'acabes llençant al barranc perquè ningú pot accedir i ja no es veu, no? Desapareix de la vista. I el quart element que volia presentar, no? A part doncs, això de les pomes, el xiprer, el barranc, era una barca per reforçar aquesta idea de desembocadura. O de riu, o de curs, o d'element que marxa, que s'escapa, que no es pot quedar quiet. No? I és una barca que, d'una forma natural, és una barca que es va trobar al delta de l'Ebre. No? Perquè, d'alguna manera, l'Ebre és com la desembocadura de Lleida. No? O sigui, perquè el Segre, el Cinca, al final s'uneixen, doncs això, són afluents de l'Ebre i és on aquesta sedimentació, aquesta terra, no? Al final on va, on s'acaba depositant és el delta. I m'agradava també doncs, que aparegués d'alguna manera aquest paisatge del delta, que és un pur desfer-se també, és pura pulverització. No? I per mi em sembla natural que estigués aquí també, amb aquest element. Una de les peces centrals és aquest conjunt d'elements que agafen la forma d'una desembocadura. El David parla molt de la idea de degradació o de descomposició del paisatge i crec que això té molt a veure també amb la idea de l'ambivalència, té molt a veure amb l'ambivalència del fet de composar-se i descomposar-se. No? La desembocadura és un punt de fuga, però també és un punt, és una redirecció. Hi ha moltes maneres d'aproximar-se al fenomen, aquest moviment o aquest moviment de terres, podríem dir. Hi ha un element important i és que els elements que conformen aquesta peça central no apareixen citats ni referenciats, igual que els elements que apareixen, que provenen de museus, no apareixen des de la seva especificitat, sinó que es presenten en la seva rotunditat. I en aquest sentit, la peça central respon a la totalitat d'un element. Un arbre, una barca, hi ha aquesta voluntat de copsar la totalitat d'un element en cadascun d'aquests elements o d'aquestes desembocadures.
Per mi aquesta idea d'argent viu o de zogue és un concepte que travessa aquesta exposició i el que li dono voltes des de fa temps, no? Perquè d'alguna manera jo refuso aquesta idea de que l'escultura hagi d'estar lligada a la seva aparença o que hagi d'estar lligada almenys amb unes qüestions perceptives. Per mi l'important de l'escultura és com és la seva presència física. Hi ha una cosa que a mi m'agrada fer aquest exercici, com que d'alguna manera aquesta exposició es podria entendre o es podria imaginar amb la llum apagada o encesa, no? Per mi les peces seguirien sent les mateixes, encara que es veiessin o no es veiessin, estan aquí i per mi és el més important. I per reforçar aquesta idea com de presència, el que intento fer és treure'ls-hi la forma, treure'ls-hi l'aparença, el contorn, entre cometes, no? I per això és tan important aquest exercici de pulverització, de trituració. Però és veritat que quan pulveritzes, per exemple, una barca i queda tot de serrim pel terra, no? L'únic exercici que el serveix perquè continuï sent una barca és el llenguatge, és la paraula, no? I d'alguna manera, doncs, sí, per mi, treballar amb aquests objectes té molt a veure amb un exercici com d'escriptura, entre cometes, no? Per això aquests objectes a l'espai estan com molt esquematitzats. O sigui, el xiprer deixa de ser aquell xiprer que jo recordo que estava allà a les afores de Serós, no? En aquest cas, i passa a ser un xiprer abstracte. I això m'agrada perquè d'alguna manera també té a veure amb un exercici mental, no? Aquests objectes que estaven a l'espai, que eren concrets, que eren determinats, passen a ser llenguatge o passen a pulveritzar-se, a ser llenguatge i a ser una construcció mental. I això també està lligat amb aquesta idea de temporalitat que dèiem abans, no? Passen a estar al cap, passen a ser una cosa mental i perduraran al cap, tot i que els elements concrets després desapareguin quan acabi l'exposició, no? Que té a veure amb una cosa, amb aquesta idea de rebost i que després desapareixeran, però quedarà una altra cosa allà a les golfes i això ja em sembla bé.